Tanzania , Tanzania .Muco maa miisa sanji ganna arika yunifisane ,yemere yunifisane. Bona nit, els saludem des de l'espai que el Nou Televisió ofereix diàriament per tal de preparar uh, les entrevistes amb els diferents candidats als diferents municipis de cara a les eleccions del pròxim 28 de maig. Avui amb la candidata de Sumem per Viladrau a l'Ajuntament de, Vila de Viladrau, Margarida Feliu. Bona nit. Bona nit. Uh, qui és Sumem per Viladrau? Perquè fins ara no, no teníem aquesta marca associada al mm. municipi. Doncs mira, Sumem per Viladrau és uh la, la, la suma, per això el nom, no? doncs de cinc entitats, moviments, que considerem doncs, que com més siem, Uh, més coses podem fer i amb més il·lusió i amb més ganes i amb més gent, perquè en el fons qui transforma, qui canvia, és poder disposar de més gent. Per tant, som cinc uh, entitats formades per Som Viladrau, que són els que ens van presentar doncs, fa, fa quatre anys, en què hi ha gent de molts colors polítics, Esquerra-Viladrau, CUP-Viladrau, i després hi ha dos moviments socials o associacions, una és Stop trasllats, que és un grup de veïns i veïnes, i l'altra és una associació que es diu Ai i Natura. No sé si ha estat fàcil posar d'acord a, a tantes veus, a vegades dintre un mateix partit ja costa, suposo, de poder arribar a acords, eh, sí. obrint aquest ventall fins a cinc grups o formacions, ha estat fàcil, aquest procés? El procés ha estat fàcil, va començar al gener. Ha estat fàcil perquè ens uneix dues coses, eh. una és ei, a Viladrò hi ha molta feina i hem de ser molta gent i gent amb ganes, amb il·lusió, ha vingut molta gent nova també a viure a Viladrau això també d'alguna manera doncs, ajuda en aquestes situacions. Uh, quin és el model de poble que volem? Això ens hi hem de posar d'acord, és un model en què la sostenibilitat sigui un element que, que sigui clau i a més a més doncs, que treballem pel bé comú, que és, escolta, farem-ho per comissions, fem-ho per grups, no n'hi ha prou en què hi hagin. El dia 28 no només escollim regidors, regidores, alcaldes o alcaldesses, sinó escollir maneres de fer. I ens hem posat d'acord amb la manera de fer. Vuit àrees, vuit comissions, obertes a tota la ciutadania, en el que els regidors que estiguin a l'Ajuntament, doncs d'alguna manera coordinaran, esforços per sumar, això vol dir també a uh, cares noves dintre la, la llista que, que es presenta sota el nom de Sumem per Viladrau? Doncs sí, eh, uh, per exemple, eh, uh, jo crec que el 80% de la gent de la llista, de l'1 al 19, doncs és gent que encara no es havia presentat. Eh, uh, ho sé segur, diguem-ne, doncs, que de l'1 al 9, perquè clar, tenim molta més gent encara de l'1 al 9, doncs tres repetim i sí són persones noves. No sé si satisfeta per això, per tornar a encapçalar una candidatura a l'alcaldia de Viladaroc, com ja va fer fa, fa quatre anys. Bé, satisfeta, sí, però jo ja he estat alcaldessa el 2015-2019. Si reduïm el fet de votar en què donem la responsabilitat als regidors, no avançarem. I llavors tenim clar que no hem de ser dos o tres en l'Ajuntament, sinó que hem de ser el màxim de gent possible i aquesta gent que pugui decidir eh, de doncs, les seves àrees i sobretot col·laborar. Llavors, ho volem fer d'una manera diferent. Eh, ja hem estat quatre anys, jo vaig ser quatre anys alcaldessa, després vam guanyar les eleccions el 2019, al cap de quatre mesos bueno, va haver-hi una moció de censura, no passa res, però ara el que es tracta és de ser el màxim de gent perquè és que hi ha molta feina a fer i fer-la amb il·lusió, sense por de divisions entre gent en el, pròxim, en el, en el poble i superant aquestes divisions. No sé si té esperança doncs, de poder repetir victòria, tal com ja va fer fa, fa quatre anys. Home, per això ens presentem. o <laughs> sigui, sí, ens presentem per guanyar, sí. Uh... però bàsicament no per guanyar, eh? sinó perquè els pròxims quatre anys, jo crec que per quan qualsevol municipi, els pròxims quatre anys seran molt, molt, molt rellevants. Ens quedaran només tres anys dels Next Generation, és una de les coses importants per transformar al teu municipi, només 3 anys, i el tema econòmic i social eh, pinta que tindrà greus problemes. Per tant, no es tracta de pensar què hem de fer, sinó que hem de començar a actuar ja. Uh, ara ho comentava vostè mateixa, no sé si encara ressona per això uh, al cap el tema de la moció de censura de l'octubre del, del 2019, a l'hora de, de, de formar una llista, de decidir presentar-se a unes eleccions, de decidir o ser escollida com a candidata. En, en, el meu cap personalment no, eh? però sí que una moció de censura en un municipi és un tema problemàtic, perquè és com enfrontar gent del mateix municipi. El que passa que parlem de futur, eh? vull dir, el passat ja està i el passat no ens donarà res. El que volem és transformar el futur. Necessitem fer canvis i això és urgent. I aquests canvis es poden aconseguir amb una sola legislatura de, de quatre anys, amb un sol mandat? Uh, nosaltres estem treballant en vuit anys. Per això no vol dir que jo encapçali la llista dels quatre anys. Estem treballant amb un grup de gent en el que el programa sigui un programa de vuit anys. I aquest programa de vuit anys, quins eixos té com a principals que, que la gent pugui, pugui conèixer? Uh, un dels eixos principals és quin és el model de municipi que volem, quin és el model de Viladrau. Estem a Osona, estem al Parc Natural del Montseny i volem una economia, una economia diversificada, una economia que el tema de sostenibilitat eh, sigui el centre, centre d'acció. També volem eh, regular tot el que és el tema d'accés no? en el municipi, que segons quines èpoques de l'any doncs, està molt, eh, molt... Hi ha molta gent doncs, que que hi accedeix i el que volem és donar molts serveis, però no serveis als de fora, serveis a la gent que hi vivim. Val? Molts més serveis dels que tenim. Per tant, per exemple, molta gent ha demanat un gimnàs, doncs és una cosa que altres municipis del nostre del nostre quantitat d'habitants, sí. doncs és un servei fàcil, no hi ha res fàcil de fer, però possible fer. Per tant, és millorar els serveis. Vam crear el centre de dia, volíem crear la, bodega, la bugaderia municipal, doncs, eh, ara amb aquest nou gimnàs, fer pisos per joves, també és una de les eh, línies que a vegades dius, ho faràs segur en quatre anys o ja no ho faràs? Depèn no? de les ajuts que puguem tenir, però sí que ja tenim l'espai, quina és eh, la manera de fer... Per tant, d'alguna manera és crear un municipi en què la gent que hi visqui, que per sort cada vegada hi viu més gent, doncs si trobi que té els millors serveis o els serveis igual que podia trobar en un altre municipi. I que pugui servir com a reclam també per, ara comentava, eh, gent, gent jove per consolidar el municipi que tingui una projecció de, de futur també? La joventut amb qualsevol col·lectivitat és important, per tant, que la gent pugui viure a Viladrau. Viladrau, com sabeu, és un poble que també té molta residència, segona residència, per tant, això dificulta els lloguers i l'accés a segons quins habitatges i, per tant, hem de crear un habitatge social per joves i públic que d'alguna manera faci que la gent que es vulgui quedar a viure a Viladrau tingui molt millor. Parlava que ja, hi, ja tenien pensat o tenien al cap un, un espai? Es sí, dir? és que és un espai municipal, ja el teníem pensat fa quatre anys, eh? Diguem-ne, és un espai municipal, és l'únic espai, doncs... L'únic espai, n'hi ha d'altres, eh? Però és la la part d'equipaments eh, més gran que tenim, que és a l'entrada del carrer Arbúcies. això vol dir un mandat amb projectes de petits granets de, de sorra per anar fent el municipi, com deia abans, més atractiu? Es, es plantegen un gran projecte, una, una gran nova, una, una gran inversió? A veure, una de les coses que qualsevol municipi ha de crear, i Viladrau no ho ha fet, és tenir un pla de transició energètica eh, tal com mana. És a dir, igual que estem canviant les bombetes diguem-ne, a, a casa, no? perquè el preu de l'energia doncs, és el que ens fa fer això, o un pla de transició energètica en el municipi és absolutament necessari. I a més a més, el fet que jo hagi estat en el Consell Comarcal eh, Osona és cap davantera amb comunitats energètiques ciutadanes, és cap davantera amb municipis que s'ho estan, estan treballant molt, el tema de transició energètica, i Viladrau eh, té una traça en aquesta situació. Per tant, crear un pla de transició energètica, és, en el fons, és crear un pla de sostenibilitat pel municipi. Eh, posar, eh, diguem-ne, tenir una comunitat de ciutadana per poder, per poder crear, generar energia i distribuir-les entre tots els veïns i veïnes, això ho està fent tot Osona i per tant Viladrau, si sí que som Osona, també hauria de fer-ho. Això vol dir que hi ha gent que ja li ha manifestat aquesta voluntat de poder-se sumar a aquestes comunitats que han sorgit també amb altres... Amb altres uh, està... Només has de passar per la plaça, diguem-ne, de Viladrau. Però és que Viladrau és un altre poble com qualsevol altre, eh? I si Osona ja té 22 comunitats energètiques, espero que a partir del 28 de maig Viladrau s'assumi i sigui una de les comunitats energètiques també punteres, aprenent de tots els altres i l'experiència que jo pugui portar eh, com a consellera comarcal, en el que he vist que els altres municipis ho estan fent, doncs sempre s'ha de copiar dels que ho fan bé. Quina importància li dona al seu grup la qüestió turística, el tema de la promoció econòmica del, del municipi? És, és, és positiu que Viladrau, en certs moments, com deia abans, o èpoques de, de l'any, quedi, podem dir, col·lapsat en certs esdeveniments o en certes situacions? A veure, la diversitat econòmica és a dir, que és important a tot arreu. Per tant, tenim una part d'economia que té a veure amb el turisme. Sí, però quin turisme volem? Llavors, eh, si no sabem quin és el turisme que volem, eh, quan tenim aquests dies de... Aquests dies i també tot el, tot l'any, eh, hem de donar uns serveis que estiguin a l'alçada de quina és la visió del municipi que tenim. I això vol dir que ara no hi són? Eh, ens falten serveis. Ens falten serveis com eh, potenciar més els productes de quilòmetre zero, productes de proximitat que tenim. És a dir, hi ha gent que ha vingut a crear, doncs, des de formatges, gers, és a dir, tota una sèrie de productes que es fan a Viladrau i són de Viladrau. Hi ha tot un tema d'art d'artesans que han vingut a viure a Viladrau i que d'alguna manera tenen molta experiència amb tota la temàtica de cultura i de tradicions, de veritat, tota aquesta visió no és venir a fer un cafè a Viladrau, sinó que si hi ha que vens a Viladrau, d'alguna manera puguis um, trobar serveis, que en aquests moments encara no hi són, en tenim, eh?, però hem de potenciar tot el que és el comerç i sobretot tot el que és l'empresariat uh, que d'alguna manera don serveis a aquesta gent que ve de fora. Però a vegades ens hem centrat massa en els que venen de fora, sí, benvinguts tothom, no? Però eh, també centrem-se en la gent que ha decidit viure a Viladrau i que Viladrau és el millor lloc per viure. Quin seria el perfil de turista ideal o el turisme ideal per Viladrau? El turisme ideal és aquell que ve i vol parlar amb la gent del municipi, vol fer una passejada pels entorns del poble, eh, utilitza les empreses de serveis que tenim per poder conèixer doncs, tota la nostra riquesa eh, de tradicions, de cultura, els que volen conèixer doncs, les bruixes que hi fan, els que volen conèixer doncs, tot el tema d'herbes remeieres, els que volen conèixer tots els nostres indrets magnífics i que d'alguna manera el que els interessa no és passar un diumenge qualsevol, sinó conèixer qui som, què fem i per tant hem d'estar a l'alçada de poder-los donar aquest servei. De fet, la situació uh, geogràfica de Viladrau és envejable, podríem dir-ho així, en aquest sentit. Sí, la situació és envejable, uh, també és un lloc que hi has d'anar. O sigui, no, no, no és de pas, <laughs> per entendre'ns, hi has d'anar. Uh, però la situació és envejable, molt a la vora de dos grans ciutats com són Girona i Barcelona envejable, però sobretot eh, hem de ser molt respectuosos també amb la zona que estem, amb el Parc Natural del Montseny. Aquest any també hi haurà tot un procés de poder fer participació ciutadana sobre el Parc Natural del Montseny i això ho hem de fer amb els altres pobles veïns perquè tenim un entorn que hem de preservar i aquest entorn que hem de preservar no el podem deixar pitjor a la gent que temes de sequera, temes d'aigua, temes... Bé, és que no sé, eh? vull dir que tothom sap que el canvi climàtic existeix i, I a Viladrau, que som un poble petitet, Uh, però gran, amb, també amb extensió i amb idees, hem de potenciar-ho. I la gran pregunta, falten espais d'aparcament? Uh, en sobren? Com, com es gestiona l'arribada la, massiva de, de gent amb, amb, amb vehicle privat cap al, cap al municipi? A veure, uh, ja estan fets estudis de que no podem arribar amb cotxe al costat d'un arbre. D'acord? La mateixa Diputació diu, escolti'm, vostè, si bé està molt bé que pugui agafar un autocar des del tren no? i que arribi amb transport públic. Quan nosaltres estàvem a l'Ajuntament, eh, per arribar a la Fira de la Castanya o per arribar, posàvem un transport, uns autocars públics. El que no farem mai és crear un pàrquing privat, eh? Això no ho farem mai, ho dic perquè uh, s'ha creat fa poc, un, la tarda passada, un pàrquing privat que està massa al centre del que seria el, el bosc. Llavors això genera una sèrie de problemàtiques. Llavors, eh, donar la facilitat perquè la gent pugui arribar amb transport públic és el que hem de fer. I per molt que creixem i anem posant pàrquings, tenim uns tres pàrquings a l'entrada, que no han de ser només pàrquings, han de ser zona també doncs, per poder realitzar el Vall de Bruixes o zona per altres coses. No podem anar ampliant només per pàrquings, perquè eh, mai arribes a, en temps de sostenibilitat mai arribes a tenir prous pàrquings per tothom. Per tant, sí que hi ha d'haver-hi una regulació, benvinguts tothom que ens ve a visitar, però eh, doncs com si vas a Barcelona has de, has de fer doncs una sèrie de, de, de coses, si ets a fora, doncs a Viladrau hem de donar els serveis millor mm, per tothom, però no vol dir això, ampliar la quantitat de, de pàrquings. Però fer un pla de mobilitat és absolutament necessari, i ara no el tenim. Pla de transició energètica, de mobilitat, i quins han de ser els usos de les escoles velles? Les Escoles Velles, que és a l'Ajuntament, no? Les Escoles Velles, nosaltres vam crear el centre de dia i és una part que, a més a més, tenim la sort ara que el conseller, el Carles Campuzano ha donat 10 places públiques a 57 a Osona i 10 a Viladrau. Per tant, aquest centre de dia encara tindrà més usuaris dels que té. Per tant, molt contents amb aquesta situació. I l'edifici, contents que l'equip de govern actual doncs, l'estigui rehabilitant, perquè rehabilitar l'edifici és una cosa que vam començar nosaltres i està bé rehabilitar-lo. Uh, quin ús hauria de tenir? Jo crec que ho ha de... Bé, bueno, no crec jo. Ho decidim, als, als, per això també tenim el grup dels tops trasllats a dins, que l'ús l'ha de decidir el poble de Viladrau. Llavors, nosaltres quan vam començar vam dir... Home, ah, també hem d'ampliar el consultori. Doncs per què no estudiem que el consultori estigui en, aquest, en aquestes escoles velles? i però al cap de quatre mesos mh, vam desaparèixer, diguem, vam començar a fer l'estudi amb la Generalitat i després ens van dir al cap de dos anys l'equip de govern doncs, que no hi cabia anar a la part, al consultori, anar a la part d'on votem, perquè la gent entendria la sala, sala d'octubre. I per tant, van decidir unilateralment que si no cabien allà, doncs ho posarien en el centre de dia. Clar, això mh, no ens sembla correcte, perquè el centre de dia està inaugurat el 2018, i per tant, sí ampliar el consultori, però podem pensar i sobretot que ho decideixi la gent. Per tant, en aquests moments, el que nosaltres hauríem de dir, com a, i el que volem dir, eh, com a Sumem Viladrau, és que si el dia 28 guanyem les eleccions, farem una consulta popular perquè la gent decideixi eh, si l'Ajuntament s'ha de quedar en l'edifici de les escoles velles, si el consultori s'ha de quedar ampliat en el lloc on està, que també és el carrer Cancià, si el centre de dia, per nosaltres, mm, canviar-lo és primer perdre diners, perd espai, usu les usuàries i els usuaris no volen marxar d'allà perquè és un lloc, no sé si ho estat mai, però és un lloc eh, en què tu tens una visió de tot el que és el poble i per tant és un gran lloc. Eh, ho des que ho decideixi la ciutadania. En aquests moments, doncs, eh, fa només 15 dies, es va, es va fer un projecte de canviar Can Sià, Uh, la gent està fent al·legacions perquè ja ho sé, perquè si visc a Viladrau veig que hi ha doncs, mocions que estan fent per al·legacions i qui hauria de decidir aquests quatre canvis ha de ser la ciutadania. No pot ser que es decideixi uh, a dos mesos de les eleccions que haurà de fer-ho qui guanyi el dia 28. Doncs Margarida Feliu, gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí al Nou Televisió. Moltes gràcies a vosaltres. Hem parlat amb Margarida Feliu, candidata Viladreu, de Sumem per Viladrau a l'Ajuntament de Viladrau.